A Catalunya, els nostres carrers clamen per uns sous decents, uns bons llocs de treball, sense importar on hagis nascut ni on el teu codi postal sigui una condemna. Anys de retallades, de precarietat i de pèrdua de confiança han minat l'ànim de totes per seguir lluitant. Tenim clar que aquesta situació no pot seguir així i necessitem polítiques transformadores que posin la vida al centre i recuperem l'orgull de ser d'on som, que des de cada gra de terra cultivada, passant per les fàbriques i la construcció i donant suport a sectors essencials com la cultura i la salut, reconstruïm aquest país, amb sous dignes per a tothom, garantint els drets fonamentals de pa, sostre i treball. Tenim un pla per a totes. Cada persona és important i cada pam de territori aporta més i més, perquè totes juntes podem fer d'aquest món un món millor. Reconstruïm el país des del territori, des de cada fàbrica, des de la cultura. Recuperem el control d'allò que ha estat deixat en mans d'uns pocs. Recosim aquest orgull ferit d'aquests últims anys, perquè ara és el moment. Estem preparades per reconstruir-ho.